A la UDG, les classes s'imparteixen majoritàriament en català, tot i que també se'n fan en castellà i anglès i altres llengües. En els graus, el català és majoritari, mentre que en els màsters també hi ha força presència de l'anglès i el castellà. La UDG ha adoptat els principis de transparència i seguretat lingüístiques. D'acord amb el principi de transparència lingüística, l'estudiant té dret a conèixer abans de la matrícula la llengua en què s'impartirà l'assignatura. La llengua d'impartició de les classes s'anuncia a la fitxa de l'assignatura. La seguretat lingüística és el respecte a la llengua de docència anunciada i la garantia que la llengua que s'ha detallat en la fitxa de l'assignatura serà realment la llengua en què s'impartirà la classe i que no hi haurà cap canvi. Els exàmens també s'inclouen dins aquest principi. La llengua en què el professor o professora escriu i presenta els exàmens també ha de ser la llengua que s'ha anunciat en la fitxa de l'assignatura. Això sí, a la classe o en els exàmens, els estudiants tenen el dret de fer servir la llengua que els sigui més còmoda, català o castellà, o fins i tot l'anglès o altres llengües, sempre que el professor s'hi avingui. Recordeu que a la vostra disposició la bústia de drets lingüístics, on podeu trametre les vostres queixes si aquests principis de transparència i seguretat lingüístiques no es compleixen.